Premi a La noia de la caravana, de Xavier Gual Badillo, i perquè consti, ho signen a Barcelona els membres del jurat. Sisplau, al Xavier Gual. Generador del temps, el tercer premi de la Comunitat de Literatura Juvenil per aquesta novel·la, La noia de la caravana. L'enhorabona, Xavier. Vine cap aquí, que t'has d'explicar 3 o 4 coses, perquè això... Què tal, com estàs? Enhorabona. Ens penso que... No li agafo molt bé. No li agafo molt bé. Després de tot el món. Quants has deixat el mòbil? No sou veïns. Sí, és de premi, diguéssim. Escolta, enhorabona, Moltes gràcies. Estic molt content perquè aquest migdia a la roda de premsa deia he fet aquesta novel·la perquè els meus alumnes m'ho demanaven. Abans que dèiem amb la gent de la Fundació Miquel Martí Pol, a propòsit de l'univers de Miquel Martí Pol, que és important acostar la poesia a la mainada, a les criatures, evidentment la literatura, els llibres, en aquesta edat que és tan complicada, que sembla que ens fa la competència d'altres mitjans. Com t'ho has fet? Perquè és un repte majúscul. Què els hi has donat? Què els hi has posat aquí? Tinc una anècdota. Demà els meus alumnes quedaran al·lucinats. Ja has guanyat un premi. A les 8 del matí tinc classe demà. I diran, has guanyat un premi, però Ramon Muntaner, i l'ESO no sap qui és. Has de fer batxillerat per saber qui és Ramon Muntaner, i m'atreviria que la majoria de noms que surten aquí en premis amb molta trajectòria. Jo el que reivindico és, ara és la meva, no? Fareu literatura. Nosaltres un per fer, es farà literatura. Però no us espanteu, perquè us agradarà. Llavors, la meva idea és reivindicar. Jo he treballat en molts instituts on pràcticament, diguéssim que anem als pares, cap pare llegeix. Així, ras i curt. I els meus alumnes veig que van a camí de repetir una mica les passes dels pares. I tu quan estàs a l'aula moltes hores amb ells dius, què puc fer jo per solucionar alguna cosa? I ells em diuen, però tu ets escriptor, fes una novel·la. I volen que parli de la seva vida. Dic, no, tanta intimitat no anirem. Però sí que us faré una història pensant en el que us pot agradar. Perquè si alguna cosa ens obsessiona als docents, als professors, és quin llibre triem cada any, quines lectures, entre cometes, obligatòries, perquè els agrada i s'aficionen, no? Perquè realment hi ha un tant per cent en l'aula petit, perquè agrada que sí. Llavors, què us agrada, no? I aquesta va ser la meva feina. Us agrada el misteri? Doncs el misteri. Us agrada l'amor? Van sortir coses tan estranyes, en realitat, no? Amor, misteri, aventures... I ritme. I ritme. Sí, que és important perquè no es despengin, perquè ells el... I jo tenia clar que volia fer literatura. Dic, no us faré una cosa així, un col·labrot, no? Us faré una cosa ben feta, perquè ells s'espanten perquè potser han llegit algun llibre que no els ha agradat. Dic, no m'agrada llegir. Jo els dic, que no t'agraden totes les pel·lícules del món, ni tot el cinema que es fa. Tu has de triar el teu llibre. Cada alumne té aquell llibre que li obrirà els ulls i li obrirà les portes de llegir més llibres. I mentre l'està esperant, la noia de la caravana. La noia de la caravana. Qui és? Què li passa? És d'aquelles novel·les que pots explicar poqueta cosa perquè ja dius molt, no? El que puguis. Com deia el Maire Rifkin, hasta les coses veus. Aquí, parteix d'una situació que sí que es pot explicar, que és una noia de 16 anys, d'institut, ja li havia agradat un noi de fer 11 anys, aquest noi desapareix de l'institut, que és més gran, i un dia es planta a la porta de l'institut amb la seva moto, llampant, i el noi li ofereix, dius, escolta, vols venir aquest cap de setmana amb mi a un lloc romàntic? T'atreveixes o no? Consorciar-se una mica amb l'amiga perquè li cobreixi les esquenes de cara de mar, no? I els pares què hi diuen? Els pares, clar, diu, no, me'n vaig a casa l'amiga, que és l'amiga que li fa una mica de baix. I se'n van a un càmping que és real, que jo l'he idealitzat, que és fantàstic aquest càmping, però jo me l'imagino abandonat. Doncs aquest cap de setmana idíl·lic resulta que van ells dos en un càmping abandonat. Molt romàntic no és, però estan ells dos, no? Fins que veu que ja no estan tan sols. Fins que ella es lleva l'endemà i s'ha quedat sola de veritat i sense el mòbil, cosa terrible per un adolescent. Sense el mòbil i sense el mòbil i sense el xicot. Sola allà al mig del càmping. Sola allà al mig. A part és un càmping de muntanya que plou sovint, que hi ha bestioles que posen per allà. El paradís, vaja. I una senyora gran que està per allà que no sap si vius o no vius, no? Hosti, tu, quin canguet. I jo quan... els alumnes... És per adults, també? És per adults. Els pares i mares poden llegir-lo que gaudiran igual. I jo els explicava com anava muntant la novel·la a l'aula, feia la pissarra, feia una línia. Mira, té 50 capítols, l'1 i el 50. I el 25 començaran a canviar les coses. Perquè fins als 25 primers capítols és la noia que estem seguint. Al 25 apareix l'amiga, que li cobreix les esquenes i veiem que hi ha hagut una conversa que no quadra. I als últims capítols comença a aparèixer el noi.
I perquè... Amb una altra història. Amb una altra Amb una altra història. història. La part que ens hem perdut. I llavors, perquè no deixin el llibre mai de la vida als meus alumnes, dic, i faig un flashback. Si els primers capítols són els últims, que la noia, com que ha perdut una mica el sentit, no sap ben bé què li ha passat, però sap que està en perill. I tu vas descobrint tot això. Total, m'han aplaudit al final de la classe quan vaig explicar com faria la nena, no? Perquè dic, ostres, ens has d'atrapar, no? Ells tenen una cultura molt audiovisual, estan farts de veure sèries molt bones de molta qualitat americanes i tu, d'alguna manera, has d'oferir-los alguna cosa que se'ls sembli, llegir, en lletra, amb la paciència, perquè tenen tendència a cansar-se de seguida, no?, del que fan. Entesos. Complicat. No, i tant. Doncs prenem bona nota del que ens has explicat, tant els pares com pensant en els vostres fills, nebots o nets, o que creieu que us pugui interessar aquesta història de la noia de la caravana que acaba de mereixer aquest 32è Ramon Muntaner de literatura juvenil que ha recaigut en Se m'ha d'explicar bé Ramon Muntaner. D'acord. Ja ens explicaràs què t'han dit. Gràcies i enhorabona, Xavier.